Això va començar amb les reunions dels seminaris d'educació ambiental de Comarca de la Selva, que 3 instituts varen començar a dir això de que en els fòrums ambientals només hi puguin anar-hi 2 alumnes és poca cosa, com ho fem per participar-hi més? I llavors varen agafar un esquema semblant i varen començar a fer trobades. Això ho hem estat fent durant uns anys i els diferents instituts de manera rotatòria, i després a partir d'aquí en aquests seminaris varen començar a preparar la Transelva, repartint-se les tasques i buscant també ajudes externes com del Consell Comarcal, dels ajuntaments o AMPAs. La Transelva és la segona part d'un projecte que va començar 10 anys enrere de trobades d'escoles verdes de la Comarca de la Selva. De Transelva se n'han realitzat 2 edicions i la idea ha sigut molt simple, és travessar tota la comarca a peu, des dels 800 metres d'alçada, que pot haver-hi a Sant Hilari 850, fins als 0 metres a la costa. La primera versió, la primera edició, es va fer des de Sant Hilari fins a arribar a Lloret, i la segona edició se va fer una mica més curta, des d'Arbúcies fins a Hostalric. En tots aquests casos s'ha conegut l'entorn, la part natural, l'impacte social, i ha sigut un repte personal de cadascun dels participants, un repte físic. Ha suposat un esforç i una satisfacció d'aconseguir-ho. El Premi pel Treball en Xarxa suposa un reconeixement, però sobretot una empenta per tirar-ho endavant, vull dir, uns recursos també que després per continuar amb una propera edició i ajudar a superar algunes de les dificultats que ens hem trobat en altres moments.